I aquí a les Balears, el Tribunal Superior de Justícia haurà de decidir aviat, té 3 dies, si dona suport a la petició del govern de prorrogar mesures que poden quedar anul·lades sense l'estat d'alarma, com és ara el toc de queda. La Fiscalia ja ha anunciat que s'hi oposa. La presidenta del govern insisteix que aquesta restricció consensuada, diu, amb tots els sectors implicats, és necessària per mantenir una desescalada lenta i efectiva. El que hem fet és el que solen fer durant aquesta pandèmia, que és demanar autorització prèvia en el Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears, que és el que s'ha de pronunciar, i per tant, fins que no hi hagi un pronunciament del Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears, me permetran que no valori més coses. Hem d'esperar que mos diu el Tribunal Superior de Justícia, que és el competent. Òbviament, com vostè se pot imaginar, si el Tribunal Superior de Justícia mos diu que no ho podem aplicar, no ho podrem aplicar. Ara, que quedi clar, no queda pel govern. El govern de les Illes Balears té molt clar que és necessari tenir els instruments. I nosaltres hem fet la negociació política i hem demanat el permís en el Tribunal Superior de Justícia, que és el que podem fer com a govern autonòmic. Si ens plantegem segons quines mesures ens diguin que no podem aplicar, evidentment cercarem totes les alternatives a dins del pla de desescalada per fer-lo de forma més segura possible.